Som La Mosca TV. Fa 20 anys que som als carrers de Barcelona pel dret del poble a tenir veu en els mitjans de comunicació. 20 anys de participació en els moviments socials i de la contrainformació des del poble per al poble. Fa 20 anys que promovem la cultura local i l'art com a mitjà de reivindicació social. Fa 20 anys que donem suport a les produccions independents i el pensament crític. Fa 20 anys que treballem per l'autogestió dins i fora de la comunicació audiovisual. Fa 20 anys que busquem una escapada i que trobem la llibertat en els llocs més llunyans. Som La Mosca TV, un mitjà de comunicació comunitari lliure i autogestionat. 20 anys de La Mosca TV. Col·labora.